monasteri que el teniu ahir també. Si el vegeu, el veureu el convent. I s'ha ruta fent els peregrins per anar... I s'ha ruta fent els peregrins... Diu el convento. Està a la barraca d'Aules Vives i ha que seguir cap al sur. Mestre, n'hi ha dos. Míralo ahí. Míralo ahí. I n'hi ha dos, mestre. Dos carrascals. I a l'esquerra. I dos ciegos d'aigües vives. No, però és un executiu... No, sí, és un executiu que diu el convento Santa Maria d'Aigües Vives, baix de tot. Sí, Iral. Al límit ja. Sí. Así convento iba. Bé, per últim. Veu? Aquí, conventos. Así una millón antes de mirar. Aneu ara un segon. Ara que esteu observant, digueu-me o fixeu-vos... Ei! Vale, ja, José. Firma'm a mi, mestre, que estic aquí. Fixeu la vegetació de l'Índia tancat i la de fora. I vegeu si hi ha diferències i penseu per què. Mira que sí que... No. Vaig a buscar-ho. Esclata sang. Hi ha 2 i 3. Quan plou. Tots enterrats. Enterrar-ho jo. Mestre, Vicent. Què? I això no està embarassat, Vicent? No ho sé. Podria ser. Sí, sí que és. Mira, el leocuerno sí està allà. No sé, el leocuerno. No, hi ha de cuerno. El mascle. No, perquè si te fiques en els demés... Dani, només eren 3. Sí, hi ha 3. Així no com els dos Hola, salts. una foto. Mira, Està fent una foto. José, Felipe, no te lo diste la pague. escolteu, vingueu així tots. Yo las veo cuando están en el dos ahí. Yo te digo que sí. José, ¿hace fotos? La tanca esta la farem més que res, pues, no sé, imagina que com fent un paratge natural així de protecció que no deixa de modificar ni construir ni que hi hagi caçadors, per això segurament així, o sabeu que s'està regenerant molt la vegetació, moltíssim. Una altra cosa que així, pues, sí, n'hi ha un impacte per bon camí, si no el camí ¡Oh, qué! Mira, està llevant. Mira, Gulilla, per aquella. No sereu tan lluny, d'ací a ahir se pot entrar. Sí, està arribant. Mira. Carrasca. Una carrasca que ja sabem distingir... Vale. Que sabem distingir-la ja de la coscolla per el diferent color de la fulla i per les agulles que té. Els romans, I les... Els eucaliptus se planten perquè tenen l'avantatge... Els eucaliptus... I la seva madera després se pot utilitzar, té una utilització també per a mobres, etc. On pega el sol. I l'ombriu? Al nord. Pots orientar-te mitjançant el sol, vos vaig dir que us ho explicaria. I lo de les varilles? Sí, si tenim un relonge d'agulles, no en queda... Calla. Hola, Toni! Pues que la que está en los pacientes primero de habitación, y además, y la tercera. Pues no solo, cariñet. Pero sé, no ho encontré. Estàs gravant? Hipòtesi verificada, ja no és una hipòtesi, és una veritat científica. Tu ho has demostrat. El cántaro tuple. Oye, mira, siempre dice,
Tampoco no quiero que después. Que ja t'ho ple de muntanya. Eso és nou? Oi, que eso és nou? Mira el coche. No poso coche, conmigo. Mira, ahí está esa montaña que tiene ahí. Allá, allá, en una carretera. ¿Sí? Uno negro que va súper fort. Una furgoneta blanca. Vos me quedé, ¿quién sigue? Tío, después de vista, yo tengo tiempo de todo eso. No tengo parche en casa, no comen cuando van a la mujer. Pues tú no viste lo que es. ¿Qué se puso cada uno que te graba? La carrilla. Si te vale la caga, tío. No parece tan gargay. Y yo voy a echar el culo por el ventana. No te para más fuera. Lo más difícil que ves es la montaña. Per dalt del parany i agarrar-lo. En quant a aquests bancals que veieu al baix... Exactament. Bueno, en quant a pobles... No veu que el creixent? Cullera, mira. En quant a pobles... Mestre, una pregunta. Que per què ser, per exemple, Cullera i davant i està tan lluny? Home, no està tan lluny, eh? Estàs ja en les muntanyes properes. No ho veu? I de Xerxa a De 7 Xeraco? a la millor n'hi ha 15, eh? I a Xeraco? Le ponemos en batita, Bernet. Al meu piso. 15 no, no tant, n'hi haurà 12, oi? Bé, mestre, Bueno. i a Xeraco? Això no pot ser clau. Vosotros, como está en el primer, yo voté por A Xeraco. Jo també, com és el primer, voto per la teva. primer també. Jo com és planta baixa. Sabeu què vaig a fer? Vaig a orientar el mapa per saber quin... Jo no m'ho he tingut, me ho han ficat. No tires fe. Es veu? Dani! Oye, chiquet, por favor. ¡Patata! ¡Luis! ¡Va que me cae! ¡Ya, espera, mestre, espera! ¡Va que molesta! Aguanta. ¡Que me cae mierda! No, dame, ¡Bueno, amor! Aquí ya está. Ya va, ya va, ¡Ya! ¡Videocámara! ¡Ya! Ja vas a gravar. Ara Tireu-se per cada Què és això que fa com dos cuernos? Oh, no. Jan! El cap de la nau. L'únic que fa la somrilla. I un polo. València. Allá no Valencia. Ah! El Bruto! Ja que hi va València. Mira la bombera. Anem a buscar una cova. Mira ese fora. Anem per cavall i busquem una cova. Mira, hi ha un forat. La trobarem en seguida. Però tu eres imbècil. Que vindrà a pegar un passeig per acabar. Jo! És que no s'espera, si tranquil·lets i descansi. Jo vos espero així. Jo també m'espero. Què vas? Mestre! Te quedes Colega! És que millor que allí vamos. Mestre!
que te estem esperant, l'aventura mos espera. Dios, que si Voy a pegar una cosa. Este, podem anar a la caseta, Isa? Pues pueden quedar. Hago la caseta. Hago la caseta. No poso pilo roig? Deixa-meu. Sabri. Rosa, ves espatller de caure. Cansada i no t'ha pegat. ¿Se han anat allí? Quin gordo, Raúl. Ensenyar un pa de pegatíssim així mucha pressa. Pues estava... A veure, segueix. Cómprame una pizza. Borracho. Vale, calla, abuela. Una moto. Una moto, Rosy.